som al 9è capítol del podcast del DAU Barcelona. Estem aquí a l'espai de Fabra i Coats i jo sóc l'Andrea Fleixier, la creadora de continguts del DAU Barcelona, i avui m'acompanya l'Aida Márquez, Hola. mestra i experta en l'ABJ. Sí, correcte. I et donaré l'espai perquè et presentis tu. Doncs això, jo soc l'Aida, soc mare, soc mestra i des de fa més de 7 anys duc a terme a l'aula i amb tot el meu alumnat el que anomenem aprenentatge basat en jocs, és a dir, aprofitar el joc de taula com una eina més d'aprenentatge. Doncs ara que t'has fet aquests 5 cèntims de qui és l'Aida, per què vas decidir ficar-te en el món de l'aprenentatge basat en el joc? Doncs érem molt jugaires a casa amb el meu marit, amb la meva parella, i de cop i volta, doncs, coses de la vida, no? Decidim tenir un fill, apareix el Jan, neix, i ens creix la necessitat de, quan comença a tenir 3 anyets, de jugar amb ell també als jocs de taula que sovint jugàvem a casa, no? I en aquella època, ara ell té 11 anys, per tant, doncs, tira enrere, 8 anys enrere, no hi havia gran quantitat, hi havia molt poques editorials apostant, tot just començava aquí a Espanya a sorgir els jocs de taula més infantils. I el que vaig fer va ser anar comprant petits jocs d'aquests que jo trobava a les botigues i anar, doncs ja començava, no?, aquestes petites modificacions adaptant el joc amb ell. I jugant molt amb ell, i a mesura que anava creixent, jo me n'anava adonant de que, ostres, a casa no estàvem fent numeració, a casa no estàvem fent lectura, a casa no estàvem fent res, a dir, a casa soc mama, no soc mestra, i el Jan adquiria, no?, uns aprenentatges que, tot i que podien provenir de l'escola, hi havia com un plus i un extra que jo notava. I no? Sempre dic que la meva sogra em deia: està super espavilat, això és perquè tu ets mestra, perquè a casa l'acompanyes molt en aquest aspecte, i jo deia, si l'acompanyo és amb el joc, aleshores el joc està tenint un paper molt important. Vaig a dur-ho a l'escola, aviam què passa, perquè soc mestra d'infantil i primària, però sobretot funcionària infantil, i per tant ho vaig dur a les meves aules, i 3, i 4, i 5, vaig poder fer una evolució amb aquell alumnat, i vaig poder comprovar ja d'entrada que sí, que allò que a casa m'estava passant amb el meu fill es repetia amb el meu alumnat. I aleshores, a partir d'aquí, vaig poder... molts companys i companyes em deien quin joc, no? Volien com assessorament de quin joc em recomanes tant per casa com per l'aula perquè pugui comprar ara que s'apropa, jo què sé, no? Nadal per afegir a dins de l'aula, i havia d'anar donant tants consells que vaig dir, mira, anem a fer-nos divulgadors, saps? I anem a intentar extendre tot aquest coneixement que estic adquirint, que vaig aprenent amb assaig-error, anem a intentar divulgar-ho i difondre-ho. I aleshores vaig crear la meva compte, és a dir, també soc, no t'ho havia dit abans, però també soc divulgadora de jocs de taula, amb aquest objectiu, no?, que arribi a molts docents perquè també implementin tots aquells aprenentatges que jo també vaig adquirint, doncs que siguin capaços de dur-ho a l'aula. I arrel de tot això vaig entrar a formar part dins l'equip directiu actual de l'escola on treballo i engegar un projecte de jocs de taula, que és el seu 4è any que està en funcionament, i que som escola innovadora en aquest aspecte, és a dir, des d'I3 fins a 6è hi ha un projecte que va evolucionant, on toquem el joc de taula en molts àmbits, no només dins de l'horari lectiu, dins de l'horari d'esbarjo de pati, sinó també conjuntament amb l'AFA tenim projectes a l'hora de menjador, com amb festes que organitza per l'escola, també tenim maletes literàries que van i venen amb jocs de taula, vull dir, venen a la setmana cultural, perquè el joc és cultura, autors i autores, i ara vull començar també, aviam si il·lustradors i il·lustradores de jocs de taula poden venir a l'escola, perquè els infants estan acostumats, no?, a jugar amb molts dels jocs de taula, tenim molt autor i autora d'aquí, de Catalunya, no?, i aleshores poder-los portar a casa, a l'escola, i que vegin que això no ho ha creat una màquina, no ho ha creat un editorial, que és editorial, no?, és molt efímer, sinó que veritablement hi ha persones creant-ho, doncs moltes vegades diuen, és que em puc dedicar a això, és que puc fer jocs, no? I és molt bonic i molt enriquidor, i aleshores li dona un plus
a tot el projecte que estem duent a terme. Uau, quina història més bonica, més inspiradora, no? Ara dius tota la trajectòria com a divulgadora. A mi m'entra com la curiositat de quin va ser el primer joc amb el que vas jugar amb el teu fill i vas donar compte de ai, aquí està sorgint alguna cosa. El primer joc, el Mosquito. Sí que hi havia un que era com una carrera d'una gallina, que aquest va ser el primer que vaig comprar, però el primer que vaig començar a modificar perquè era per 5 anys i ell no tenia 5 anys. Perquè ell pogués jugar. I perquè pogués jugar, i li vaig fer aquestes adaptacions i després a partir d'aquí vam extreure més suc, va ser el Mosquito, i a partir d'aquí ja, mica en mica, també és cert que a mida que t'hi poses, que molts docents ho veuen, perquè faig formació també d'aprenentatge basat en jocs, a mida que els faig jugar i els faig viure el que viu l'alumnat, se n'adonen que, doncs és veritat, no és tan fàcil, no és tan difícil adaptar els jocs, i cada vegada que jugues més tens més la capacitat de poder tenir aquesta visió més panoràmica i dir, d'acord, doncs ara aquesta regla la puc treure per incorporar això altre que em servirà pel meu objectiu, que és aquest altre. I si hi ha algun professional que ens estigui veient ara i digui, vull començar en tot el que és l'aprenentatge basat en el joc, quins top 3 jocs recomanaries? Uau, m'ho poses difícil, Vingut aquí a jugar. Això és com triar entre el papa i la mama, saps? Sí, és difícil. O alguns d'ells. Mira, jo crec que tots els jocs de taula, tots són aprenents, amb tots aprens, ja siguin els més dedicats per infantils, pels nens i nenes, com els més adults. També dic que, per exemple, jo he anat aprenent en tots aquests anys. Jo també, a mida que he jugat, he anat adquirint unes habilitats, uns coneixements, uns aprenentatges que m'han fet evolucionar. Que t'han enriquit com a professional. I ara estic jugant a uns jocs d'un nivell ja molt més elevat perquè el meu cap, dic jo, necessita acabar d'exprimir... Bueno, ha desenvolupat unes habilitats que gràcies al joc... Aleshores, per mi, tots són boníssims per tot això, però top 3 que, per exemple, a les meves formacions tinc, i tenim la sort que per aquí els tinc. Un que m'agrada molt, aquí que no hi és La morada maldita, del Sergio Ortiz, de l'editorial Mercurio. Jo puc dir editorials, però com que no estic casada amb ningú. Aleshores, aquest l'utilitzem molt i l'adaptem molt, fem relleus, o sigui, físicament ens n'anem a un espai ampli i juguem els 25 a l'hora i fem relleus relleus a la taula i en equip i el transformem totalment. Després dels que tenim aquí, el Parauleja el faig servir moltíssim també en gran grup, és davant, de l'Udilo. Sí. Aquest d'aquí... Un petit format. En petit format. El que faig, t'ho explico breu, el que faig, en realitat és un joc que gires la carta i associes la imatge que et surt, que és una categoria, amb la seva lletra del mateix color, i el que és més ràpid en dir la paraula es queda la carta. Qui guanya més cartes guanya el joc. Però nosaltres el transformem i el que fem és que en grups apareix i han de fer llistat de paraules. Però molt en silenci, perquè si quan hem de dir les paraules hi ha un altre grup que té la mateixa paraula, s'invalida. Això per què ho faig? Perquè el meu objectiu és, una, que escriguin correctament. Dues, que intentin pensar més enllà, és a dir, si, per exemple, menjar amb M, tothom pensa macarrons, doncs segurament a mi no em serveix per treballar vocabulari nou, però els hi deixo el diccionari, els hi deixo que cerquin, si fa falta, noves tecnologies, doncs que cerquin pel cercador, etc. Si em diuen milanesa, doncs estem aprenent que sí, que hi ha un tipus de menjar, que és la milanesa, què és, i inclús allò de no, això no és un aliment, doncs anem a buscar-ho i anem a aprendre-ho, i a partir d'aquí hi ha aquest aprenentatge. I així, amb aquest joc, s'extreu molt de suc, i et podria seguir, podria estar 10 minuts més xerrant sobre com poder treballar amb aquest joc. Aquest joc és molt bo. I un altre que m'agrada molt és el Diamant de De Beer. Sí. És un puig-or-lac de temptar la sort, d'entrar en una cova i intentar endur-te la quantitat més gran de tresors, però m'agrada perquè és l'inici a la divisió.
És a dir, ells no se n'adonen i estan repartint, perquè t'has de repartir els tresors que et vas trobant entre les persones que hi ha. I aleshores ells, quan els hi dic que acabem de jugar, i els hi dic, sabeu que heu dividit? Es queden, perquè aquest el tenim a quart, i aleshores quart és l'inici de començar. Hem dividit, sí, heu dividit, perquè dividir és repartir, llavors és genial per incorporar la divisió. No sé si ens vols explicar alguna cosa més. Jo podria estar hores xerrant, però crec que... Jo també. Això ens donarà per un altre capítol. Simplement donar-te les gràcies per els teus coneixements, per aquesta conversa i res, doncs que ens veiem en el pròxim capítol del DAO Barcelona. Super.